Bé, moltes gràcies per haver vingut a tothom. Tal com consta en el programa, jo el que explicaré és la inserció laboral de les persones amb discapacitat intel·lectual i em centraré bàsicament en explicar el programa DIL, que li diem, i començo per dir què vol dir les sigles DIL, perquè hi ha bastanta confusió amb això, no? DIL vol dir dificultats d'integració laboral. No vol dir discapacitat intel·lectual, que també, però vol dir dificultats d'integració laboral. I per què vull fer aquest incís? Doncs perquè hem tingut bastantes consultes a la bústia de consultes de la Direcció General de la Funció Pública en què algunes associacions o alguns particulars ens han indicat que hi havia una errada en la pàgina web, que en comptes de posar DIL havia de posar FIL, que vol dir funcionament intel·lectual límit. Doncs són conceptes diferents i això ho volia aclarir primer de tot per si hi ha alguna persona doncs, que pugui tenir aquesta confusió. Bé, comencem amb l'exposició. Havia preparat una presentació que també per les persones que tinguin dificultats per veure-la, que no s'amoïnin perquè ho verbalitzaré tot i per tant doncs, també com deia la Montse és més una guia per mi mateixa que no pas per als assistents, no? En primer lloc, havia posat el marc normatiu, però únicament faré esment al marc normatiu propi d'aquest programa, del programa d'integració laboral de les persones amb discapacitat intel·lectual, el programa DIL, que li diem, ja que la resta de contextualització normativa l'ha fet molt bé la Montse, no? Per tant, faré esment a la regulació que tenim específica d'aquest programa, que està en l'article 25 del 6è Conveni Únic del personal laboral de la Generalitat de Catalunya. Com abans han avançat les meves companyes, el personal amb discapacitat intel·lectual derivat de retard mental es regula en l'àmbit del personal laboral, no és personal funcionari, i ara ho aniré explicant tot això. Començaré fent un recorregut cronològic del que ha estat la integració laboral de les persones amb discapacitat intel·lectual perquè vull remarcar la sensibilitat que ha tingut i que té l'administració de la Generalitat en la integració laboral d'aquestes persones. Tal com s'ha dit anteriorment, no ha estat fins a l'any 2011 que es va produir una modificació normativa de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i on es va preveure la necessitat de fer una reserva específica d'un 2% de places per a les discapacitats intel·lectuals. I això ha estat ara l'any 2011, encara no fa 6 anys perquè va ser el mes d'agost de l'any 2011. Doncs bé, la Generalitat de Catalunya va començar a fer integració laboral de persones amb discapacitat intel·lectual tot just ara ja fa 20 anys. Vam començar l'any 1997. Com vam començar? Doncs vam començar amb una primera etapa que la situo de l'any 1997 fins a l'any 2002, en el qual es van fer tot un conjunt de proves pilot, d'accions pilot, mitjançant la subscripció d'una sèrie d'acords de govern amb entitats sense ànim de lucre especialitzades en la integració laboral de persones amb discapacitat intel·lectual que van permetre la contractació amb caràcter temporal i per un període màxim de 2 anys de 102 persones. Per tant, aquests acords de govern, que com us dic els situo des de l'any 97 fins a l'any 2002, van possibilitar que 102 persones d'aquestes associacions tinguessin una experiència laboral en un entorn normalitzat, com era la Generalitat de Catalunya, i va ser una experiència francament gratificant, tant per als treballadors com per la pròpia Generalitat de Catalunya com a institució, com per al propi entorn laboral d'aquestes persones. Tant és així que l'any 2002 es comença a plantejar, bé, abans, mentre estàvem amb totes aquestes proves pilot, es comença a plantejar com hem de fer-ho per poder integrar aquestes persones en la plantilla estructural de la Generalitat de Catalunya, ja amb una relació de caràcter indefinit, no només en contractes temporals, perquè la veritat és que, totes aquestes persones han aportat i aporten un valor molt positiu a l'organització, fan una feina molt bona i per tant era una pena quan finalitzaven aquests contractes temporals i havien d'anar al carrer a canvi que entrava una altra persona, però era una pena, no? I per tant doncs, ens vam plantejar com ho podíem fer
de tal manera que per superar el que eren les típiques proves d'accés a l'administració de la Generalitat, que, com sabeu, en caràcter general, és mitjançant el sistema d'oposició, concurs-oposició, que consisteix en la superació d'unes proves, uns exàmens, basat en uns temaris de caràcter memorístic. Evidentment, el que vam veure quan vam plantejar la integració de persones amb discapacitat intel·lectual és que era molt difícil, en algun cas era impossible, superar aquestes proves selectives. I, per tant, doncs, vam idear un sistema d'ingrés amb caràcter fix basat únicament en mèrits, sense fer cap mena d'examen, només, com a molt, com diré després, una prova de català simple. En aquest sentit, s'inicia aquesta segona etapa quan a l'any 2002, després d'un treball bastant intens, tant per part de l'administració de la Generalitat conjuntament amb les organitzacions sindicals, que van tenir una col·laboració molt positiva en tot aquest procés, arribem a un acord d'introduir en el conveni únic de la Generalitat de Catalunya del personal laboral, en aquell moment era el cinquè conveni únic, unes convocatòries restringides per a persones amb discapacitat intel·lectual, que després explicaré les característiques, que ens van permetre iniciar unes primeres convocatòries ja. L'any 2002, com us dic, es modifica aquest conveni únic, s'introdueix aquesta possibilitat i fem una primera convocatòria l'any 2003, en el qual convoquem 14 places per a persones amb discapacitat intel·lectual igual o superior al 25%. Posteriorment, l'any 2005, convoquem 31 places més, en el qual distingim dos grups. 15 places per a persones amb discapacitat intel·lectual entre un 25% i un 29% i 15 places més per a persones amb una discapacitat intel·lectual superior al 29%. Per què vam fer aquesta distinció entre uns col·lectius d'una discapacitat més lleu i altres una discapacitat més moderada o més severa? Doncs per garantir la igualtat d'oportunitats a les persones amb una discapacitat intel·lectual més important. Aquestes persones van accedir amb caràcter fix a la Generalitat de Catalunya. Els tenim treballant, doncs, alguns d'ells des de l'any 2003 amb caràcter fix i molts d'ells ja venien des de anteriorment dels acords de govern, amb contractes laborals dels grups E i D, que abans ha explicat la Montse. Els tenim distribuïts per tot el territori de Catalunya. Hi ha persones, doncs, a Girona, Tarragona, les Terres de l'Ebre, la Catalunya Central, a Barcelona, etc. I en aquells moments, doncs, teníem 45 persones i per fer, doncs, l'impacte de gènere teníem 25 homes i 20 dones. Si bé fins a aquesta segona etapa, en la primera etapa, el seguiment d'aquests treballadors els feien les associacions, en aquesta etapa, atès que ja interioritzem en les nostres estructures com a personal laboral fix a tots aquests treballadors, fem una altra acció, que és crear la figura del insertor o insertora laboral. És una figura també de personal laboral. Tenim dues treballadores que estan aquí a la sala, són la Marta i la Marina, les quals dono les gràcies per la feina tan extraordinària que fan, i elles són les que s'encarreguen de fer en aquests moments la inserció laboral i el seguiment de tot el col·lectiu de treballadors que tenim amb caràcter fix i temporal en l'administració de la Generalitat. Per tant, en aquests moments són elles dues les que s'encarreguen de tot aquest seguiment d'aquestes persones. Situo aquesta segona etapa fins al 2005, no perquè no continuem fent processos, que després aprofundirem una mica en aquestes 24 places que ens venen ara, sinó perquè passa una cosa l'any 2006 que permet avançar en la integració laboral de les persones amb discapacitat intel·lectual. I el que passa és que ens plantegem la necessitat de regular el que seria el concurs de trasllats, és a dir, la possibilitat que aquests treballadors, tal com fan la resta de treballadors de la Generalitat, puguin participar en convocatòries de concurs de trasllat. I per què dic que és una etapa, doncs, que permet un canvi? Doncs perquè la regulació que tenim en caràcter general a la Generalitat de Catalunya i a totes les administracions públiques és que qualsevol treballador que es vol traslladar, canviar d'un lloc a un altre lloc de treball, ho pot fer a qualsevol lloc de treball
sempre i quan compleixi els requisits d'aquell lloc de treball concret. És a dir, si en aquell lloc es requereix una determinada formació o una determinada titulació, doncs evidentment s'han de complir aquests requisits. Què passava? Doncs que si les places d'aquests treballadors sortien en un concurs de trasllats i d'acord amb aquesta norma general, qualsevol treballador podia presentar-se en aquestes places, mica en mica s'anirien diluint les places de discapacitat intel·lectual reservades als discapacitats intel·lectuals, perquè s'haguessin pogut presentar altres treballadors sense discapacitat intel·lectual i obtenir aquestes places. Aleshores, el que vam fer davant d'aquesta realitat és, un altre cop aquí, amb l'ajuda inestimable dels representants dels treballadors, vam acordar una modificació del conveni únic en el sentit de restringir aquestes places. De tal manera que quan surt una d'aquestes places a concurs de trasllats, només es pot presentar un altre treballador fix que hagi accedit a la Generalitat per aquesta via reservada de la discapacitat intel·lectual. Amb això el que garantim és que sempre comptem amb un nombre de places fix reservat a persones amb discapacitat intel·lectual. La primera convocatòria de concurs, com us dic, la modificació normativa la vam fer l'any 2006, doncs la primera convocatòria de concurs la vam fer l'any 2007, que va permetre el trasllat de 7 treballadors, i després, seguint amb aquest relat cronològic, vam fer una altra convocatòria d'accés l'any 2008, que vam treure 33 places, 18 per discapacitats entre un 25 i un 29% i 15 per discapacitats superiors a un 29%. Jo quan parlo de discapacitats parlo expressament només de discapacitat intel·lectual, Això que quedi clar. Les altres discapacitats poden haver-hi associades, però no les computem nosaltres. D'aquestes 33 places va permetre la incorporació de 12 homes i 21 dones en aquests moments, també de places dels grups E i del grup D, i seguint amb el relat cronològic, com ha explicat abans la Montse, a l'oferta pública d'ocupació de l'any 2015 s'han aprovat 24 places, de les quals ja hem fet el concurs, perquè la normativa laboral el que diu és que abans de treure una plaça al carrer, per entendre'ns, fer una oferta pública, una convocatòria d'accés, doncs primer les oferim als treballadors que ja tenim a la casa perquè es puguin traslladar. Aquest trasllat ja l'hem fet, de fet s'ha resolt fa poc, i ha permès el trasllat de 8 persones, i ara, tal com han anunciat abans tant la directora general com la Montse Castejón, durant el darrer semestre d'aquest any convocarem l'oferta pública de 24 places. I aprofito doncs, per fer un recordatori que m'ha fet abans la nostra companya, la Cecília i la Olga Velasco, de que si hi ha alguna persona que vulgui presentar-se en aquesta, o a través de les associacions que esteu aquí, coneixeu d'algú que vulgui presentar-se en aquesta convocatòria de 24 places i que faci molt de temps que no ha estat valorat o que encara no ha estat valorat, que s'adrecin ja al CAT corresponent perquè doncs, que no s'esperin al final, que s'adrecin, ja es poden adreçar ara mateix perquè els facin la corresponent valoració inicial o revisió de la valoració en el cas que correspongui. Això era un relat cronològic, però ara ja sí que em centro en el que seria el programa d'integració laboral de persones amb discapacitat intel·lectual. Quins són els aspectes clau d'aquest programa? A qui s'adreça aquest programa? Doncs, com ja he avançat abans, a persones amb una discapacitat intel·lectual igual o superior al 25% de discapacitat intel·lectual que puguin desenvolupar les tasques pròpies dels llocs de treball sense necessitat d'una supervisió constant, com a mínim, després del període d'adaptació. És evident que a l'inici probablement sí, però després del període d'adaptació no. Per tant, quins serien els requisits d'accés? Tenir aquest grau de discapacitat i que l'equip multidisciplinar, en aquest cas doncs, l'Evo Laboral, ens certifiqui que aquestes persones poden desenvolupar les tasques pròpies dels llocs de treball. Per què dic això? Perquè si veieu una convocatòria de les que ja s'han fet o la que es farà properament, cadascuna de les places que es convoquen tenen una relació exhaustiva de les funcions de cada plaça. És l'única convocatòria, jo diria, a la Generalitat, que cada plaça no, té una relació tan exhaustiva, no, Montse? Jo crec que no sé. Per cos. Exacte, per cossos,
però fins i tot en el món laboral convoques una plaça i no té una relació tan exhaustiva. Per què és tan exhaustiva? Doncs perquè el que hem de garantir és que la persona que opta aquell lloc de treball pot desenvolupar les funcions pròpies d'aquell lloc de treball. I, per tant, l'evo laboral, quan una persona participa en aquestes places, analitza plaça per plaça. I moltes vegades ens trobem que ens diuen aquesta persona que s'ha presentat, per exemple, a 7 llocs de treball, pot desenvolupar les funcions de 5 llocs o de 6, però d'un doncs no pot desenvolupar-les. Per tant, requisit d'accés, a banda dels generals, ser de l'edat, de ser major de 16 anys, vull dir, els generals, doncs tenir el grau de discapacitat superior al 25% i que l'evo laboral ens acrediti que es poden desenvolupar aquestes funcions. Com he avançat abans, com s'accedeix? Quin és el sistema d'accés? Concurs de mèrits. Aquí no hi ha proves i tampoc fa falta titulació, en aquest cas, perquè evidentment s'adreça a persones amb discapacitat intel·lectual. Es fa una convocatòria pública, que en aquest cas, com us he dit, tenim una propera, pel sistema de concurs de mèrits. I què és el que valorem en aquest concurs de mèrits? Valorem dues coses. Valorem, d'una banda, el que li diem la preparació professional, que això es valora amb un 90%, per tant, la gran majoria de la valoració és la preparació professional, preparació professional que es pot haver adquirit per dues vies, o bé mitjançant la formació, és a dir, tots els cursos formatius o estudis que tenen les persones amb discapacitat intel·lectual, o bé amb l'experiència professional que tenen per el treball que hagin pogut desenvolupar, o bé en la pròpia administració pública o bé en el sector privat. Es valora exactament igual la feina feta en el sector privat que la feina feta en el sector públic. Per tant, puntuen les dues coses, la formació i l'experiència professional. I això, com us dic, puntua un 90%. Com s'acredita tot això? Doncs amb una acreditació documental, certificacions de les empreses, etc. Les bases de les convocatòries, concretament, ja expliquen en cada cas concret què és el que es demana. Normalment són certificacions de les empreses amb una relació exhaustiva de les funcions desenvolupades i també es demana un informe de vida laboral de la Seguretat Social per acreditar que realment doncs, s'ha treballat en l'empresa corresponent sobre la qual s'aporta un certificat. L'altre 10% que es falta, que es valora el coneixement del català. El coneixement del català es valora per a totes aquelles persones doncs, que ja no el tenen per raó dels estudis desenvolupats. Us diré que moltes de les persones que es presenten per l'experiència ja tenen aquest coneixement del català i per tant no han de fer cap mena de prova. Els que no ho tenen fan una prova bastant senzilla i evidentment adaptada a la discapacitat intel·lectual de les persones que es presenten i fan una prova i ja està, no? Quines són les condicions de treball de les persones que s'incorporen a la nostra administració? Doncs bé, les condicions de treball són les mateixes que les de qualsevol treballador doncs, de l'administració de la Generalitat perquè regeixen pel mateix conveni col·lectiu. Però en un inici, i dic en un inici i també amb caràcter general, s'incorporen en una jornada a temps parcial de 5 hores diàries. Això no vol dir que durant tota la seva vida laboral s'hagin de mantenir amb aquesta jornada de 5 hores. De fet, tenim treballadors que estan a jornada completa actualment. Quan porten un temps treballant, si realment l'empresa doncs, a través de la tasca de les insertores doncs, es considera doncs, que poden desenvolupar una feina doncs, durant una jornada completa, es pot modificar la jornada. Però d'entrada s'ingressa amb una jornada de 5 hores diàries. Quina és la metodologia del programa d'inserció laboral? La metodologia és la mediació laboral que consisteix en el suport al treballador i en l'entorn laboral per afavorir l'adaptació al lloc de treball mitjançant el seguiment que fan les nostres tècniques d'inserció laboral, les dues tècniques que tenim a funció pública. Quins són els perfils de llocs de treball que tenim en el col·lectiu DIL? Bàsicament el que tenim són ajudants d'ofici. Ajudants d'ofici que són tasques com, per exemple, de suport a subalters, de portar paqueteria, tasques de magatzem, tasques d'arxiu, guardes, telefonistes i netejadors. Aquests són els perfils bàsics, amb caràcter general, que tenim de persones amb discapacitat intel·lectual. I també oferim formació, com més endavant aprofundiré. En què consisteix aquest programa? El programa DIL es basa en un enfoc multidimensional
en aplicació dels principis d'integració, individualització, normalització i equiparació d'oportunitats. La metodologia, com he dit, és la mediació laboral per la qual hi ha d'haver necessàriament una coordinació entre tots els agents implicats. Evidentment, una coordinació tant entre les unitats de recursos humans, les insertores laborals, els treballadors i les pròpies famílies, que també tenen un paper clau en la integració laboral d'aquestes persones. Què és el que fan els tècnics d'inserció, les tècniques, dic els tècnics, parlo en propietat, són dues dones, per tant, les tècniques d'inserció laboral amb aquestes persones. El que fan, bàsicament, és una tasca de mediació entre el treballador i el personal de referència i l'entorn laboral, que es centra bàsicament en tractar els aspectes relacionals. L'objectiu és aconseguir una adaptació del lloc de treball i amb el seu entorn. Aquest és l'objectiu bàsic. Com he avançat, tenim diversos agents implicats en la integració laboral. Tenim, per una banda, les unitats de recursos humans. Aquí mateix veig diversos subdirectors de recursos humans dels departaments, quals agraeixo també l'interès, que coneixen perfectament perquè tenen amb les seves plantilles aquestes persones. Què fan les unitats de recursos humans, a banda de moltíssimes altres coses? Fan la supervisió i la gestió del personal laboral, vull dir, els seus permisos, les llicències, les vacances, tot el que és el tractament laboral com a qualsevol altra persona. Fan la proposta de llocs de treball que poden ocupar, que tenen en les seves estructures, les funcions que poden desenvolupar, i això ho fa bàsicament les unitats de recursos humans, a banda, com us dic, de moltes altres coses. Després tenim el personal tècnic d'inserció laboral, les dues insertores, que fan aquest seguiment individualitzat. Es fa un seguiment individualitzat de cadascuna de les persones en funció de les necessitats personals que tenen. Vull dir amb això que en funció de cada persona el seguiment pot ser de dues visites anuals, que aquest és el seguiment mínim d'aquelles persones que ja estan plenament adaptades, és a dir, mínim les nostres insertores visiten dos cops l'any a tots i cadascun dels treballadors, o un seguiment molt més exhaustiu quan l'adaptació estem en una fase molt més inicial, o bé doncs, hi ha algun problema que es pugui plantejar, i en aquest cas doncs, poden ser seguiments els que siguin necessaris, vull dir, setmanals, mensuals, els que siguin necessaris. Es desplacen al lloc de treball dels treballadors i fan el seguiment que calgui. Es fa una coordinació també amb les famílies, també elles tenen la relació amb les famílies per tal de garantir doncs, que tota la integració laboral es fa amb el seu més ampli concepte, i després dissenyen i executen els plans formatius. Això també ho fan les nostres insertores. I després tenim una figura clau en tot aquest procés, i jo crec que aquí en aquesta sala també hi ha alguna persona doncs que compleix aquest paper clau, que és el personal referent. Què és el personal referent? És aquella persona de l'entorn laboral que està al costat de cada treballador i és el que col·labora en l'aprenentatge de les tasques del lloc de treball, en la seva integració en l'entorn de treball amb els seus companys, i és el que fa de pont entre el treballador i les nostres insertores. En definitiva, és la persona que està al costat del treballador tot el dia. No vol dir amb això doncs, que li hagi de fer doncs, que hagi d'estar sobre tot el dia, perquè, com us he comentat al principi, l'èxit d'aquest projecte és que les persones puguin desenvolupar la seva feina sense necessitat d'un suport constant. Per tant, les persones són força autònomes, però les tenen allà, tenen una persona referent per qualsevol circumstància doncs, que necessitin i que els puguin ajudar. Com hem dit abans, ara aviat hi haurà una convocatòria, ja hem tingut altres convocatòries, i què passa un cop una persona amb discapacitat intel·lectual aprova una oposició? Doncs bé, ha superat aquest procés, basat en concurs de mèrits, com us he dit, i ha obtingut una plaça. A partir d'aquí, el primer que fan, és a dir, ja entren en joc les nostres insertores laborals. Les insertores laborals, des del moment en què un treballador aprova l'oposició, ja participen en l'entrevista d'acollida que es fa en el moment de la signatura del contracte de treball. A partir d'aquí es fa una formació d'acollida a l'escola aquí, en aquesta casa, en l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, i un cop s'ha fet aquesta formació inicial d'acollida, les persones ja s'incorporen al lloc de treball. I és en aquest moment on entra aquesta figura clau que us he comentat abans, que és la persona referent, aquella persona que està al costat en el lloc de treball.
A partir d'aquí, doncs, amb la incorporació al lloc de treball, es fa tot el procés d'adaptació del lloc de treball i la consolidació laboral. Durant tot aquest procés i durant tota la vida laboral d'aquestes persones, tenen, com he dit abans, a les nostres insertores i al personal referent al costat. Ja vaig acabant. Quin és el tipus de perfil professional que tenim? Doncs abans he avançat una miqueta, bàsicament són ajudant d'ofici i serveis generals, però els perfils, com que són molt... tenim 11 perfils definits, no els diré tots, però en definitiva, o sí, els dic tots, espereu que els llegeixo, tenim un perfil que és de subaltern, un perfil que és d'arxiu, un perfil de magatzem, un altre de magatzem informàtic, com us he dit abans, doncs, són perfils molt afinats per garantir la integració, un altre que és suport arxiu, un altre que li diem arxiu subaltern, reprografia, guarda, telefonista, netejador i ajudant de cuina netejador. Pel que fa a la formació que us he comentat, es fa formació cada any a les persones amb discapacitat intel·lectual. Es fa, en primer lloc, aquesta formació d'acollida quan una persona aprova l'oposició i després es fa una formació d'informàtica i d'ofimàtica. Els conceptes bàsics se'ls ensenya al nostre portal de l'empleat públic, que li diem als que sou de la casa el portal ATRI, que és a través d'on es gestionen doncs, els permisos, les vacances, les llicències, etc. Se'ls fa formació de català, tant en expressió oral com en expressió escrita. Se'ls fa formació en competències referides al propi lloc de treball, reprografia, enquadernació, escaneig de documentació, comunicació i atenció al públic, gestió del temps, etc. També formació en habilitats socials per al creixement personal, formació de motivació, autoestima, habilitats comunicatives, treball en equip i relacions interpersonals i després formació en seguretat i salut laboral, com tots els empleats públics que la rebem, ells també reben formació, en prevenció de riscos laborals i en bones pràctiques ambientals. Com us dic, aquesta formació es fa cada any, això no vol dir que totes les persones passin cada any per la mateixa formació, però sí que hi ha alguna doncs, que es va repetint perquè, evidentment, tot el tema informàtic va avançant i se'ls va reciclant en tota aquesta formació. A més, els grups són molt reduïts per garantir doncs, que la formació és ben aprofitada i, per tant, doncs, van passant, tots els treballadors passen per aquesta formació. Però no només els treballadors amb discapacitat intel·lectual reben formació, també el personal referent rep formació. I el que fem per al personal referent són un taller d'intercanvis d'experiències que els centrem en diverses temàtiques. D'una banda, en el que seria l'acollida del personal amb discapacitat intel·lectual, d'altra banda, els diferents estils de relació amb la persona amb discapacitat intel·lectual, la millora de l'autoestima, la resolució de conflictes i una formació en conceptes bàsics del que és discapacitat intel·lectual i del que seria malaltia mental. Ja per finalitzar, dades estadístiques, actualment tenim 94 treballadors amb discapacitat intel·lectual a l'administració de la Generalitat en places estructurals, és a dir, treballant en els departaments en places estructurals. D'aquestes 94 persones, 71 són fixos, personal fix, i 23 tenen una vinculació temporal que ara es podran presentar, segur que es presentaran en aquesta convocatòria i bé, accediran doncs, en condicions d'igualtat o podran accedir en condicions d'igualtat que la gent del carrer que no treballa a la Generalitat. No? En aquesta gràfica que està aquí exposada hi ha la distribució per departaments de la Generalitat i us la llegeixo. Espereu, que ho tinc aquí. Tenim 8 persones, 8 treballadors al Departament de Presidència, 9 al Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda, 12 al Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, 10 al Departament d'Ensenyament, 6 al Departament de Salut, 4 al Departament d'Interior, 17 al Departament de Territori i Sostenibilitat, 4 al Departament de Cultura, 17 no perdoneu, 11, 4 al Departament de Cultura, 5 al Departament de Justícia, 17 al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies, 3 al Departament d'Empresa i Coneixement i 5 al Departament d'Agricultura.
Aquesta és la distribució de treballadors per departaments. I amb això acabo la meva intervenció. Gràcies per la seva atenció i estic a la seva disposició per qualsevol dubte o consulta que em vulguin fer. Moltes gràcies.